Si haguessis vingut abans, t'hauries trobat amb un bufet lliure. Hombre, 2 minuts. Molt bé, noi, molt bé. Vale. Ens hem d'escampar des d'allà dalt. Hem de fer 7 quilòmetres. Va ser molt bo perquè ja anàvem vam marxar i deixa tot. Anem a escapar. Clar, perquè un temps que estava pagat, que tenia una droga i ara, clar, mirava la columna aquí i ara com la punya més. I al final se'n canvia una fusta que es podia treure. Aquests castellers que ja s'estan preparant i visca Catalunya, lliure! Les colles castelleres del país i l'Alt de Barà són avui dues imatges indissolubles en aquest tram 270. Hem estat a punt de desaparèixer. El port de Catalunya, igual que la diada de l'any passat, ha sortit al carrer i ens ha marcat el camí. L'únic taller i entrat i escoltat que no han deixat Estem aquí a l'Arc de Barà, una mica amb la continuïtat de la trobada que vam fer l'any passat, l'11 de setembre, que vam anar a la manifestació, la gran manifestació de Barcelona, que van participar els castellers de Vilafranca, també amb la continuïtat també del concert de la llibertat d'aquest passat allà al Camp Nou, que vam fer el 3 de 9, que també va ser un èxit total, i ara una altra vegada amb aquesta trobada aquí, aquesta via catalana que ha sigut un èxit, estem sentint, encara no ens hem mogut del lloc, però ens estan arribant fotografies de tot arreu, de tot Catalunya, que han estat un èxit. També amb la valoració positiva de que hi ha moltes colles castelleres. El món casteller jo crec que també s'ha involucrat avui amb la diada nacional. Aquest 11 de setembre, aquest 2013, l'important és això, que tot el món casteller s'ha involucrat. Moltes colles estem aquí, però moltes colles estan arreu del nostre país. Per tant, som catalans, estem al costat de tot el que es faci pel nostre país i a esperar esdeveniments. No.
Hola Laia, vine aquí, cariño, seu aquí. La mamá Núria, ve aquí. Va, ja. Veu. Vale, venga. Els castellers de Vilafranca s'estan preparant perquè no han acabat les actuacions i tot seguit ens oferiran un 3 de 7 amb agulla, net, és a dir, sense pinya.
sempre el cor la idea d'Itaca. Has d'arribar i és el teu destí.